Benvinguts als Desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen, és a dir, nosaltres. Ben tornats i ben tornades, estimats oients. Especial Nadal. Avui. Especial Nadal. Especial Nadal. Com Quin estàs, Sergi? millor regal que portar-vos un episodi avui. No sé vosaltres, però a mi el Nadal em flipa. O sigui, és de les meves festes preferides. I per la meva personalitat, la gent, quan em coneix, em diuen ets el típic que no li agrada el Nadal. És la millor època de l'any? Sí. Més que l'estiu? Sí, no. No, estic No hi ha totalment en comparació. contra. Una època de Totalment l'any en per contra. estar amb la família, per és anar a que a veure mi- les llums amb la xurri. Ui, Quina xurri és la pregunta? Aquest Nadal no es veurà les llums. No es veurà les parla per tu, tio. Les pots veure a Instastories cada dia. Jo crec que ni cal. I sortint de la uni també. No, però que el Nadal és l'època més familiar, a més el fred com que... Familiar sí. Vale, i si no tens una bona època, el Nadal és molt dur. Crec que és la pitjor època de l'any, si estàs malament. No, això és l'hivern, el Nadal. No sé dir-te, eh? No. Si tu estàs malament, el Nadal no el disfrutes. Jo crec que et cura, si estàs malament. No et cura. Però ha perdut l'essència que tenia quan érem petits. Quan anàvem a dormir, ens despertàvem amb els regals, no? Ho trobo a faltar, això, Això jo, es troba a faltar Sí, molt, sí. eh? Sí, Vale, sí. avui només som 3. Desastre Només som absolut. 3. Han caigut Els altres dos. no hi són. Papà Bueno, Noel s'han portat a dos. Saluda al Xavi, que no l'ha saludat. És veritat, Xavi, com Bones, estàs? què tal? Com estàs? Molt bé. Doncs bé i trist, perquè el Pare Noel s'han portat a dos membres de l'equip. Se'ls han endut. Justificat o no? Justificat o no? Justificat, bueno. Bueno, Estaran gaudint de Nadal. l'Enric ja s'ha perdut 3 podcasts. 3 de 7. De 7 o de 8? Clar, Quants portem? Compte ara que estem fent el setè. No. El 7è va ser... No sé ni quants portem. 7-8 Però bueno, posa-li. s'ha perdut potser el 50% ja. Portem Mm. 6 Amb aquest 7. amb aquest No, set. perquè Sergi, això és un especial Nadal. Vale. El set. Bueno, és igual. Jo només vull dir que haurem d'obrir inscripcions per contractar un altre membre. Perquè Bueno. no pot ser que sempre gravem 4. Bueno, No, sí, és veritat, té tota la raó del món. vosaltres calleu? Sí. Jo l'Enric no el vull fotre fora, no sé vosaltres. Jo sí. Jo no. Això ho hem de parlar, perquè s'ha parlat amb gent que és bona substituta, eh? No, el que sí Hi ha que, gent que el pot el que sí substituir que podem perfectament, dir, ja ho hem dit, que portarem una convidada Sí, que és perica. és perica. I això també va bé. I serà perquè programàs, culers. Com? Seran programes. Sí, no. Serà espectacular. 5 contra 1. Bueno, si som els 5, perquè de moment... El Però per començar no hi cabem, en l'estudi, 6. És veritat, ens haurem d'anar sentant, jo crec que ja a la cantonada. Bueno, ja ens ho trobarem. Bueno, parlem del Barça, valoració de l'any, no? Sí. Crec que toca. Bueno, la pregunta històrica primer. Pregunta històrica. Perquè, Quina és? clar, us porto amb una té relació, evidentment, amb el Mundial, desgraciadament, tant de bo, però la pregunta històrica d'avui té relació també a... Tornem al que és a nivell de clubs. I la pregunta és la següent. El Barça i el Madrid són els dos equips amb més pilotes d'or. Sí. Però quin és l'equip que té més pilotes d'or als dos? I quan dic pilotes d'or no vol dir jugadors. És a dir, tothom sap que Messi ha guanyat... Bueno, amb el Barça va guanyar No, 6. compta. Perquè va ser la temporada del Barça. Encara que estigui al París. No compta. Bueno, lamento dir-te que no compta, perquè És una vergonya, et dono una pista. Luis Figo va guanyar l'any 2000 la pilota d'or, del gener al juny va estar al Barça. No. Va estar al Barça, escolta'm, i del juny... Aquest nom no pot sortir al podcast. D'acord, no el numerem. Aquesta persona, el guanyador de la pilota d'or del 2020, se'n va anar del Barça al Madrid l'any que va guanyar la pilota d'or. Desgraciadament, la pilota d'or d'aquell any compta com a... Però mereix el nom de persona? Bueno, Vale. no. El traïdor que... Vale. Jo crec que ho sé. Bueno, doncs qui té més pilotes d'or? El Barça o el Madrid? Sumant això, No dic jugadors separats. Messi compta, a l'última? No, l'última del Messi no I compta. la de Figo? Pel Madrid. No Qui té m'agrada més... això. Qui té més... Tu no, saps, no. jo no ho sé, Penseu, Haig de començar aquest a sumar. jugador, aquell, no sé què, va sumant i dius, jo crec que tal, o jo crec que qual. I a l'acabar el programa, que per cert aquest, hem de dir que serà, bueno, ja ho haurem vist, que és més curtet aquest episodi, ho resolem. És que ja estic amb el cap ja, Ronaldinho, Zidane... Clar, aneu sumant, 1, 2, 2, i dius, doncs jo crec que... Però t'hem de dir el número exacte? Perquè això no sé, en faré un triple, això és més improbable. No, jo Ens fem un triple, després de dir-ho. no comptaré el triple, jo només vull que em digueu quin dels dos. Vale, però després farem un triple, no comptis. Vale. Vale, parlem del Barça, valoració de l'any. Com era la temporada, Xavi? Bueno, de moment, sensació agridulce, diria, perquè no, som primers a Lliga, però estem eliminats de la Champions. Per tant, encarrilem un final de temporada, un 2023, on jo crec que ara per ara l'objectiu és guanyar l'Europa League, guanyar la Lliga. I ara tornem I amb més un derbi, important, guanyar la Lliga. Ara vindrem amb un derbi on serà un partit molt dur, que ens tenen moltes ganes, i és un partit que s'ha de treure endavant per començar bé l'any, per començar bé la temporada.
Bueno, l'any. Sí, el tràmit final de temporada. I l'objectiu clarament és guanyar la Lliga. A mi em sembla inconstitucional fer un partit el 31 de desembre a les 2 del migdia. És a les 2 del Sí, migdia? i amb el Camp Nou mig destruït. Amb els canelons a la panxa? És veritat, sí. No, hauràs tingut 5 dies, Des de Sant Esteve. Des de Sant Esteve. No. La ressaca es va acumulant cada dia. Sí, és un bon plan guanyar a l'Espanyol i a la nit de cap d'any celebració. Jo crec que hi haurà més una baralla, Jo en alguna vull discoteca. obrir un debat que és polèmic. A mi, guanyar l'Espanyol, anem a veure. A mi em posa molt guanyar l'Espanyol. A mi... És guanyar un rival de zona baixa. no t'importa. I soc sincer, a mi un derbi, us ho juro, i això sé que potser pot crear polèmica. A mi el derbi no em desperta una passió o uns nervis o unes A mi, ganes. sí. A mi em fa més mal que em guanyi l'Espanyol que el Madrid. Bueno, però, d'acord, l'Espanyol, mira, ens va guanyar la Copa del Rei del 2018, diria la nada, 1-0, amb gol de Melendo, Sí. que el Messi va fer un penalti. El Diego López li va parar. No, se'n va anar fora. Bueno, va fer un penalti. I ens van guanyar. A mi em cabreja molt més, em posa més trist, em dol més una derrota important a la Champions, com hem tingut els últims anys, o una derrota contra el Madrid, que una derrota contra l'Espanyol, que gràcies a Déu hem tingut poques en la nostra vida, però a mi un derbi no em desperta, és a dir, no em desperta passió, ganes, nervis, com em desperta sí, un Jo crec que això l'hauria de clàssic. despertar a l'afició de l'Espanyol, perquè és un partit més difícil de guanyar. Però és el seu partit de l'any. Que és el seu partit de l'any. El nostre partit, nosaltres anem a fer els deures. Per nosaltres és un partit més. Complicat, però és un partit més. És un partit que l'hem d'anar a guanyar per sumar 3 punts per seguir amb el nostre objectiu, que és guanyar la Lliga. Ell és el seu partit, com ha dit el Batalla, és un partit de prestigi. Però jo, quan dic això, ojo, no vull despreciar l'Espanyol o faltar-los respecte, ho dic que realment, és que us ho dic de veritat, tant de bo l'Espanyol no fos un equip que estigués totes les temporades més a prop de lluitar per descendre que lluitar per Europa League o per pujar. Tant de bo l'Espanyol, i no els hi desitjo ningú èxit, perquè sóc culer i Només faltaria. s'ha de ser clar, però m'agradaria que el derbi de Barcelona, i ja també va bé per la ciutat, encara que no es juguin a El Barcelona. derbi de Barcelona, Bueno, històricament és el derbi de Barcelona. M'agradaria que fos un derbi de dos equips on, hosti, estan a la part de dalt, i l'Espanyol, la realitat és que porta 15 anys on gairebé no toca a Europa. La va jugar l'any que van baixar, de fet, el 2020. I aquest any fa llàstima, I aquest any estan I bastant tornarà al Camp malament. Nou el senyor Braithwaite. Si no se'n va. Ho dubto. A veure, el dia del derbi és el... 31. Vindrà, sí. Vindrà. I un Camp Nou que Quanta tindrà capacitat? menys 70.000? capacitat. 70 i pico mil? Clar, Crec que són. Clar, Crec que no arriba als 80, Però per què Batalla? Expliqueu. Han començat les obres al Camp Nou per fer el nou Spotify Camp Nou, que quan s'acaba? 2025? Posa-li que 6? estarem 2026. temporada i mitja al... Però les obres vol dir que estan enderrocant Han aquest. començat per la tercera graderia. Per tant, però ja hi ha menys gent. es construirà al mateix lloc? Al mateix lloc. Primer comencen tercera graderia i passaran a la primera i la Sí, segona. no es canvia d'estadi. Per això ens passarem 2 anys, les pròximes 2 temporades, jugant a Montjuïc. Ja el podrem fer més a prop, no?, de Vilassar i Mataró. No. Per què? Tu creus que hem de marxar a Montjuïc? Bueno, Montjuïc és Barcelona, Jo he llegit Sí, que... però és més complicat accedir, fa mandra... És pujar una muntanya, és arribar Pujar una muntanya. a Tampoc és l'Olimp. tan difícil. Jo no ho dic perquè visqui a 15 minuts a Montjuïc, no té res a veure, però és molt més còmode. El Camp Nou és el Camp Nou, A mi el Camp Nou que no me'l treguin mai. Però sí que és veritat que jugar al Lluís Companys... No, és l'estadi espanyol, no. L'estadi Lluís Companys. És l'estadi de la ciutat de Barcelona, és l'estadi dels Jocs Olímpics del 92. L'Espanyol va jugar ja molts anys i, de fet, va jugar molt bé aquelles temporades perquè era quan estava a Europa, però és l'estadi de Barcelona, de la ciutat de Barcelona. I és on va debutar el Messi, de manera oficial, en un derbi el 2004, diria. Perfecte, Correcte. si llenço una pregunta, em diu una valoració de l'1 al 10. De moment, en aquest 2022, des de l'agost que va començar la temporada fins ara, quina puntuació li poses al Barça de Xavi Hernández? Et posaré 2, de l'agost fins ara i l'any en general. Vale. Et sembla? Jo l'any en general el suspenc. Suspès. Sí. És un suspès. M'agrada, a la temporada passada el Xavi agafa el Barça 9è, fa un any, al novembre. I el va pujar fins la segona. Segona posició, ens Perfecte. classifica Champions, bé. No et va agradar de gener al setembre? Era l'objectiu, Sí, i de fet, del gener al... Què va ser? Febrer-març va ser el millor Barça dels últims 3-4 anys. Sí. Aquell és per mi és el millor Barça de l'any. Fins que va venir l'Eintracht de Frankfurt i vam caure. I cap a casa. I cap a casa. Amb aquell fracàs que et condiciona tota la temporada i encara havent classificat a la Champions de manera directa, només faltaria com a segon, encara així la temporada 21-22, la part del 2022 aquest any, suspenc, en general. I l'any en general, l'any en general és el que acabo de dir. I la temporada que portem ara, encara l'eliminació de la Champions, Quina puntuació li poses a aquesta temporada? si faig una... És com un alumne que li fan la mitjana d'una assignatura
en un examen ha tret un 9, que és a la Lliga, i en un altre ha tret un 3. Et queda la mitjana aprovada. I això m'he passat la vida fent aquests Però càlculs. sabent que l'altre examen era molt més important Sí, que la però prova. no ens podem oblidar, i deixem-nos de metàfores d'exàmens, la Lliga és primordial i essencial guanyar-la, Si no I no guanyem es la Lliga... valora tant, No, perquè a Espanya mai s'ha valorat tant guanyar la Lliga perquè és cosa de dos gairebé sempre. Però si no es guanya la Lliga aquell any... Bueno, Quina nota li poses aquesta temporada? De l'agost fins ara. una... 100 primers, a 2 punts al Madrid, eliminats de la Champions, sí. Però primers. Un 5. Un 5. Sí, perquè m'està agradant molt la Lliga, però és que el de la Champions és gairebé un suspès. Xavi? Jo si faig una anàlisi més general, d'una sola nota és un 7,5. Aquesta Per què? temporada, Perquè a mi la temporada passada em va agradar molt des del gener fins al juny perquè eren cada partit 4-5 gols contra rivals top. És que et condiciona lo d'Eintracht, I clar, el partit de l'Eintracht jo el deixo com un cas a part, una excepció, perquè va ser un mal dia. És que si haguéssim guanyat aquell partit... I teníem baixes. Compte, com podríem haver I acabat després, la temporada. Després jo el que penso és que m'agrada molt l'estil de joc que ha implantat Xavi Hernández, m'agraden molt les tàctiques i les rutines sí. que ha implantat Xavi Hernández al vestuari. Per mi ha entrat de manera molt forta i per mi és l'entrenador ideal i per això li poso un 7,5. I aquesta temporada hem començat molt bé. Què passa? És que no s'entén el que ha passat a Champions. Ningú ho entén. Són 3 partits que s'haurien d'haver guanyat i no s'han guanyat, però jo m'aferro al fet de que Xavi per mi ho està fent molt bé i és un 7,5 bàsicament perquè no m'he arribat a vuitens de final per molts factors, però no m'ha arribat a vuitens de final, tot i que lligues, home, és que anem primers contra un Gran Madrid, Anem primers, Madrid. tot i que el Clàssic el van perdre. Sí, però jo personalment, el de la Champions, és que ja ho parlat, em sembla que va ser el segon episodi del podcast, va ser just després de la derrota, de l'empat contra l'Inter, del 3-3. Sí. Ja quan no estàs a vuitens de final ja és un fracàs rotund. És un fracàs rotund. I si fas un balanç amb la Lliga, doncs per a mi em surt un 5 raspadet, però jo, per exemple, jo no veig treure, que li posaria un 7, un 7,5 o un 8 a la temporada del Barça, eliminats a la Champions, a fase Però de grups, no creus que amb l'equip que teníem. aquesta valoració s'hauria de fer un cop acaba la temporada? Sí, però fent una valoració ara amb el Mundial, que s'ha parat durant un mes de temporada i... Si guanyem la Lliga, guanyem la Champions, la Champions no. Si guanyem la Lliga, guanyem l'Europa League, guanyem la Copa, Sí, i si... serà un any brutal. Que anem aquí, invictes. tenia un punt més interessant, jugar contra el Manchester de Cristiano, però Cristiano ja no hi és. Ha fitxat per l'Al-Nassr. Al Nasser falta l'oficialitat, no és oficial, però ja, tot sembla indicar, han confirmat alguns mitjans No, que Xavi, ja serà oficial. s'anirà a la Però Nasser. fet això, Segurament. ja és oficial 100%. Segurament. Ja farà setmanes. També us dic, 400 milions en 2 anys. tampoc, i no vull faltar respecte a Cristiano, tampoc hagués canviat gaire. Ha anat a retirar-se. No, dic, em refereixo al partit contra el Manchester United. No, però tenia un punt més. Home, picant, sí, més interessant, més totalment. graciós. I si hi ha un penalti el tira ell i el Molt més. Els anglesos arribaran motivats, sobretot Maguire, que està fent un bon mundial. Creu que podem guanyar el Manchester United? Sí, Amb home, facilitat? Amb facilitat? No, a Old Trafford mai és fàcil. Bueno, digue-li al... Qui va ser? El Brentford al principi de temporada? La Real Societat els va guanyar, Sí, i la Real Societat els va guanyar. a la fase sí. de grups. Serà fàcil? Home, no crec que sigui fàcil. Jo crec que l'objectiu de la temporada és el premi a la regularitat, que és la Lliga. Si Xavi guanya la Setmana Lliga, rere setmana. ha de continuar. Si Xavi no guanya se li escapa la Lliga, per mi haurien de fer un paron amb Xavi, buscar un altre entrenador i d'aquí un temps tornar-lo a portar. Perquè jo crec que ens ha demostrat que pot ser, que té molt potencial com a entrenador del Barça, però sí, té molt potencial perquè el xutes. aquí volem títols. Sí, I per sí. tant, A final volem de temporada es parla. 2 títols aquesta temporada. Un és la Lliga perquè anem primers, no vol dir que estigui tancada, estem a 3 punts, I l'Europa League. i l'altre és o l'Europa League o la Copa. Són dos competicions prioritat Europa factibles. League. Després, si ve la Copa i la Supercopa, molt bé, millor encara. Jo crec, sincerament, el premi a la regularitat és la Lliga i l'objectiu primordial és la Lliga. L'Europa League després passa el que passa. És com la Champions. És literalment com la Vale, per Champions. acabar vull comentar. Accident i cap a casa. On de veritat es mostra que el Barça ha fet una temporada regular és a la Lliga. Per això quan el Messi estava, de 12 anys o 11 anys, en vam guanyar 8, diria. Vull dir, la regularitat es mostra a la Lliga. Que després a l'Europa League tens caus a semis perquè una jugada tal, doncs no, això no fa que la temporada sigui millor o pitjor. Al final, els títols són el que importen. Però on de veritat es demostra que el Barça ha fet una bona temporada o no, és a la Lliga. O sigui, està clar que la competició que demostra més el rendiment i la continuïtat és la Lliga, però és més difícil la Champions ja que són menys partits, és el partit Són detalls. doble i són detalls I més nivell, sí. i experiència. Per acabar, en menys un mes, comença la Supercopa d'Espanya. Marxem a Aràbia Saudí. Un altre cop? Contra el Betis.
Jugarem 2 partits seguits contra el Betis. La sanció del Lewandowski no afecta. no afecta la Supercopa d'Europa. Jugarà el Tant partit. de bo la Supercopa d'Europa. la Betis, Supercopa Barça I i Madrid. València, Real Madrid. I arribarà Araujo? O no? Espanya. Sí, estic sí, convençut. sí. I també estic convençut que arribarà el derbi, El derbi? Sí. Jo no ho estic tant. Home, si ha anat convocat al Mundial, 2 setmanes queden, eh? No, però se l'han emportat lesionat. No tenien intenció. jo crec de que arribarà posar-lo. el derbi, sincerament. 100%. Pròxims partits al Barça, Batalla? Pròxims partits, a veure. El 31 a les 2, Barça-Espanyol. Sí. Bon partit, el primer. Mhm. Torna a la Lliga. El dia 8, Atlético de Madrid-Barça. Complicat, eh? Un I no- partit I no està Robert. Robert. Facilíssim. on es resolen lligues. I no està Robert. Jugarà... Lo de la sanció és patètic. Em puc presentar de davanter o no? Mm. Tinc bona arribada, bon salt, Qui jugarà? definició. Ansu, de nou. Uf, bona pregunta, eh? Clar, no està Lewandowski. Depay. Vols dir? Torna Depay, ara està jugant bé, està no? bé, eh? El És Mundial l'ha veritat. fet bé. Ja És veritat, veurem. Memphis. Vale, Supercopa d'Espanya, després per on? Contra el Betis. Sí, Després, suposo que 2 o 3 dies després ja la final. Si arribem. tant de bo. Tornem al... Seria, perdona, una molt bona manera de començar l'any. Guanyant la Supercopa d'Espanya i tant de bo contra el Madrid. Tornem, que encara ho desconec. Hi ha el Betis-Barça a Lliga, però potser s'aplaça, perquè un dels dos estarà a la final. Per tant, no sé quan Segurament s'aplaçarà. serà. El dia 22, Barça-Getafe. I per acabar el mes, a Montilivi, al camp del Girona. Partit preciós, que jo crec que aniré a veure'l en persona. Anem a Montilivi, no? Jo crec que el més important és guanyar la Supercopa d'Espanya. La Lliga és la Lliga, és el que acabem És que de et dona un comentar. subidon, per seguir amb la Lliga. A mi la Supercopa Guanyar el Madrid a la no em final... motiva. No et motiva la final? A mi em motiva la Copa del Rei. Em fa molta il·lusió. Però Sí, encara no, no haurà però començat. la Supercopa d'Espanya com a títol en si motiva... Aràbia Saudí, què vols que et digui? Però el que és el... El que és el... Guanyar una final tant de bo contra el Madrid, tant de bo es doni, seria una molt bona manera de començar la temporada. Perfecte. Sergi, la pregunta històrica? Sí, La resolem? anem a resoldre la pregunta històrica, que ja estem acabant. La Recorda-la. repeteixo. Qui té més pilotes d'or, el Barça o el Madrid? Com a any, és a dir, comptant Messi, les vegades que l'ha guanyat, comptant els jugadors, cada jugador que l'ha guanyat, vestint la samarreta del Barça o el Madrid, quan ha aixecat el trofeu. Xavi, Barça o Madrid? Real Madrid. Pol? Barça, per una pilota d'or. Crec, em llenço piscina, eh? Crec que el Barça en té 8 i el Madrid 7. Crec. Xavi, vols una... Jo és una dada que no la tenia present, però jo tinc al cap que sí. crec que he vist molts jugadors del Real Madrid aixecar la pilota d'or, però abans de l'època de Messi. Sí. Zidane, Di Stefano. Roberto Carlos va guanyar una pilota Stefano, d'or. Roberto Carlos no va guanyar una No va pilota. guanyar una pilota Digues. d'or. Doncs, Xavi, el Xavi en Madrid, I el Barça. doncs ningú dels dos, empat. Què? Empat a 12. A 12. A 12. Us els canto ràpid. El Barça és Luis Suárez del 60, Johan Cruyff 73-74, Stoikov 94, Rivaldo 99, Stoikov, és veritat. Ronaldinho 2005 i les 6 del Messi, no comptant les 7 perquè desgraciadament compta amb el PSG, i al Madrid Di Stefano el 57-59, Raymond Kopa el 58, Luis Figo el 2000, Ronaldo el 2002, Les robades a Cristiano, no? Fabio Cannavaro el 2006, Cristiano les 4 que guanya amb el Madrid, Modric el 2018 i Benzema el 2022. Quantes en total has dit? 12 cada un. 12 cada un. Perfecte, nois, ens retrobem en uns dies per l'especial derbi amb la Júlia Cortina, una convidada especial. Especial, molt especial. Moltes gràcies per ser-hi, nois, en aquest especial Nadal. Ens tornem a veure Els Desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen, és a dir, nosaltres. Bon Nadal. Bon Nadal!